Una nova temporada comença al Centre Cultural de Cardedeu amb un programa molt variat on hi predominen les obres de teatre. Refusats inaugurarà la temporada. Es tracta d'un espectacle solidari i multidisciplinari que compta amb la participació voluntària d'un seguit de professionals del món de la dansa, la interpretació, la música i l'audiovisual. La intenció de refusats és sensibilitzar l'opinió pública cap a la situació dels refugiats i recollir diners per les organitzacions Proactiva Open Arms, i és tot mare mortum. És tot un espectacle que s'ha fet gràcies a l'esforç de molta gent voluntàriament, que ho fa gratuïtament, sense cobrar. Vull dir, precisament perquè entén vull dir, que, que, el, que el motiu s'ho val. Jo crec, jo crec que el, això el fa un espectacle completament diferent dels altres. Refusats és l'únic espectacle solidari que contempla el programa d'aquesta nova temporada. La resta són espectacles de disciplines musicals, teatrals, de dansa, circ o destinades al públic infantil. Ricard III és el títol d'una de les obres de teatre que estrenarà properament al CQK. Una peça no basada però sí inspirada en els textos de Ricard III de William Shakespeare. És la història d'un adolescent que s'identifica amb el rei Ricard III i les seves parts més fosques. Aquesta obra busca un perfil de públic més concret que en el cas de Refusats, el jovent. Crec que l'interessant de l'obra en el fons és, és que va molt adreçada, o si més no la diria que tenia més que fos molt pel jovent, sobretot l'havíem provat de moure per algun institut, ara estem també dins un cicle, aviam si la podem moure per diferents instituts, perquè precisament és una manera molt clara d'empatitzar de, d'alguna manera amb, amb joves que, que, que es troben en situacions molts, molts cops que dius que no saben comportar-la. No? Refusats i Ricarda III són només dos exemples del que a partir d'aquesta temporada podrem gaudir al Centre Cultural de Cardedeu.